Comunicador, rondallaire, pallasso, escriptor, pintor, il·lustrador, cartellista i podríem continuar moltes coses més. Totes aquestes facetes les reuneix el nostre convidat d'avui. Ell és en Cesc Serrat, que celebra els 50 anys de trajectòria professional. Comencem. Cesc Serrat, què tal? Com estem? Quico, estic molt i molt bé. També estic molt content d'estar aquí a casa vostra, eh? El canal... Terrassa. Terrassa. Benvingut. De fet, vam parlar amb tu fa 3 anys, en un altre programa, l'Entre 3, però ara t'hem volgut tornar a convidar per aquests 50 anys de trajectòria. Escolta, primer de tot, enhorabona per aquest aniversari, i segona, com t'ho fas per estar actiu 50 anys després de començar? Quico, mira, jo vaig començar que era jove, al món de l'espectacle, és a dir que, com que vaig començar jove, anar passant els anys un rere l'altre tots, i encara estic actiu perquè encara el meu cos està àgil, el meu cos demana que estigui dins del món de l'espectacle. El meu cos, i també una miqueta el meu cor, em demana que hagi d'estar actuant, que cada dia els nens i nenes, pares i mares, han de rebre les meves paraules, els meus contes. Que darrere d'aquests contes, Quico, hi ha un contingut, hi ha un missatge. I a mi m'interessa que el missatge vagi arribant als cors d'aquest públic meu que tant estimo. I al cor de molts nens i nenes que mai m'han vist i que mai rebran aquest missatge si jo no hi vaig. Però han passat 50 anys, evidentment tenies 17, 18 quan vas començar, han passat els anys, però quin és el secret que et manté actiu d'aquesta manera? Mira, el secret jo diria, bé, primer vaig començar amb molta il·lusió. Jo aquell temps ja em dedicava bé al món de l'escoltisme, per què no dir-ho, i tenia un grup de noies i noies que jo me'n cuidava d'ells, i vam fer la proposta de crear un teatre, però un teatre mecanotubo, tot amb teles, i a dins d'aquell teatre portava els mateixos focus, doncs a dins d'aquell teatre que vam muntar hi desenvolupàvem les diferents tècniques d'ombres xineses, de titelles, de llum negra, i tot allà dins. I aquell teatre el plegàvem i podíem anar per les escoles i fer la nostra actuació. És a dir, que va ser la primera companyia de teatre aquí a Catalunya en volant. Després d'aquesta companyia n'han sortit moltes, i moltes que han sigut molt importants. La nostra va tenir un temps de vida, i aquest temps de vida em va fer que jo, a partir d'aquell moment, no deixés mai més el món de l'espectacle. Cesc, després tornem al passat, però ara veiem imatges d'aquest homenatge que et van fer fa 15 dies, l'1 d'octubre, a la Biblioteca Central. Va reunir gent de públic de totes les edats i companys teus de professió. Com vas viure aquest dia? Quico, aquest dia va ser un dia molt emocionant, perquè aquest homenatge va ser un regal, és a dir, una cosa que jo no sabia. A mi em van dir, Cesc, guarda't aquest dia, te l'has de reservar. El vaig reservar, i aleshores sabia que em passaria alguna cosa, però no sabia què. I aleshores, de cop i volta, vaig entrar al pati de la Biblioteca Central de la nostra ciutat i estava plena de gent, però plena d'amics, també grups de teatres, promotores. Com és que han vingut a veure? O com és que em venen a fer companyia? Total, que em venien a fer un regal. És a dir, va ser un homenatge a la meva trajectòria dins del món de l'espectacle. Estem acostumats sempre als homenatges quan un ja no hi és, saps? I aquest va ser un homenatge a una persona que encara està viva. I això està molt bé, perquè jo em vaig emocionar. Clar, que també ho disfrutes, no, tu? La vaig disfrutar molt, la vaig emocionar. Bé, em vaig emocionar molt, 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 eh? Primer de tot, també és donar moltes gràcies al grup de Bet Aquí, que és un grup de Terrassa, de Conte a Contes, que m'ho van organitzar tot. Van anar a buscar també altres companys i amics meus perquè hi fossin i perquè també actuessin a dins d'aquest homenatge. Va ser una cosa... una joia. Escolta, Cesc, primer, quan començàvem dèiem comunicador, rondallaire, pallasso, escriptor, pintor, il·lustrador, cartellista, i no hem continuat, allò que diu, per no avorrir. Que ens hem deixat alguna cosa? No, també m'agrada molt la paraula poeta.
sóc un poeta de la vida, però un poeta que escriu i un poeta que també fa poesia amb la seva pròpia vida, amb el seu parlar i també amb el seu moviment, amb el seu cos i amb el seu to de veu. Sí, és important ser poeta, poeta, perquè en el nostre parlar estem parlant i dient unes coses diferents de les que la gent està acostumat a escoltar, i això fa que els nostres oients es transformen una mica, els fa reflexionar, els fa pensar, els fa ser, o que jo li dic, una miqueta més bons. Digue'm, Quico. Quan dèiem ara tots aquests substantius, aquests oficis, si el podem dir així, potser cada un hauríem d'afegir la paraula pioner, perquè tu d'això has començat moltes coses d'aquestes. Sí. Has de creure una mica el fet que t'ha tocat viure una època on tot es podia encara crear? Home, jo de debò, Quico, has de creure molt l'època que he nascut, vaig néixer, i vaig començar a viure l'època franquista, l'època del feixisme. I dins d'aquesta època nosaltres ja vam promoure l'espectacle en català. A partir de l'època franquista, doncs, nosaltres vam començar aquí a Terrassa, gran ciutat, rialles, un moviment de teatre que es va estendre per tot Catalunya. El teatre català va arribar a tot Catalunya. I encara tenim Franco. A dins d'aquest temps també, doncs, va ser quan van néixer tot de gèneres que havien existit en el temps de la República, abans de la guerra, els pallassos mateix. Mm. Pep Saltimbanc i Bocoi, no res més que agafar uns actors que estàvem allà, amics de les arts, i vam dir, els pallassos catalans, que no hi són. Ja tenim titellaires, tenim el Xesco que cantava, però no hi havia pallassos. I vam dir, fem pallassos. I a partir d'aleshores va sortir la nostra companyia, i a partir de la nostra companyia han sortit moltes companyies de pallassos. Igualment, com diem pallassos, diem també contes. Abans, al Teatre Romea, hi havia un senyor que explicava contes abans de cada sessió teatral, i el senyor Emeric. I aleshores vaig dir, l'haig de recuperar. Ho vaig recuperar, i ara hi ha tants contes, que dic, quina il·lusió. Saps? Ser mestre, ser pioner, és bonic. També molt abans els pobles, les ciutats, es jugava a les places. I ara, a l'època franquista, després, doncs, a les ciutats no es juga a les places, o no es jugava a les places. I jo em vaig inventar una miqueta portar el joc popular a les places de casa nostra. I a partir del Juguem Jugant, que va estar molt temps en actiu, passejant per tot Catalunya i fora de Catalunya, van néixer, doncs, moltes i moltes companyies de jocs ambulants a casa nostra i fora de casa nostra. I hem de dir que els jocs ambulants, aquests que van sortir, doncs, de mi i dels meus amics, doncs, que ara passegen per l'estranger, perquè a l'estranger no hi ha aquest hàbit. I Catalunya l'està portant a fora. O sigui que tu una mica crees o provoques que neixi alguna cosa, i un cop l'ocell comença a volar, m'escapo. T'escapes, no? M'escapo, Però t'haig de dir una cosa, perquè no puc enganyar-te, Quico, que l'última cosa que vaig treure la llum, que és la del contes, aquesta me l'he quedat. És a dir, me l'he quedat perquè m'hi trobo molt còmode. És molt senzill per mi cada matí agafar la furgoneta amb els meus objectes i anar cap a algun poble de Catalunya. De vegades puc anar acompanyat amb el meu músic, que també m'ajuda a muntar els altaveus i els meus petits objectes. I és molt còmode. I a més, arribo a molta gent. Arribo a nanos que mai aniran a veure un espectacle. Avui mateix, aquest matí. A Terrassa, a casa nostra, està en una escola. Una escola, doncs, que està en un barri. Aquells nanos d'aquella escola, segur que mai tindran la sort de tenir un espectacle al seu barri, segur que mai els seus pares els portaran a veure un espectacle. És a dir, que tot aquest do i aquesta vida que dona l'espectacle al nano, perquè li fa créixer tota una manera de pensar i de ser diferent, no tindran la sort de tenir-ho. Jo hi puc anar. I aquest públic com reacciona? Aquest públic que no està acostumat a veure espectacle, li costa enganxar-s'hi o no? Al revés, es deixa anar més? No. Quan tu vas a un lloc és increïble. Quan entres ja, uau, captes. Les mirades et miren i les boques es van tancant. I estan una hora tots així, bocabadats, que els mateixos mestres diuen, com t'ho fas? Dic, no, jo vinc un dia. Vinc i porto molta màgia, porto molta paraula, porto molts objectes.
el dia a dia de l'escola és dur, jo dic, perquè jo també durant un temps vaig ser mestre i sabia que el dia a dia per mi era dur, que a vegades anava a casa doncs amb el estómac encongit, amb una miqueta de por als ulls, perquè no podia doncs fer que aquells nanos m'escoltessin o em seguissin, o canvi, ara vas, reps els somriures i te'n vas. I així, hora rere hora. I has hagut d'anar adaptant els contes a les necessitats d'avui? És a dir, les històries que potser es podien explicar fa 20 anys, avui potser ja han perdut una mica de vigència, o te n'has d'inventar de noves, perquè clar, Quico, surten coses noves que els nanos, segons de què els hi parlis, ja no saben de què t'expliques. Quico, ets molt pillo, eh? Sí, tens tota la raó, eh? A mesura que anem passant els anys, històries que jo explicava al meu començament, ara ja no les puc explicar amb nens ni amb nois. Les històries que explicava abans pels nens de 4, 5, 6 anys, saps que els explico? No t'espantis, eh? Els explico als adults. I després, pels infants d'avui dia, haig d'explicar unes històries molt breus, eh? I una rere l'altra. I cada una ha de ser una sorpresa. Els nanos d'avui dia han arribat a que tot ha de ser ràpid. I si tu vas lent, eh? Jo ja vaig molt lent amb la meva manera de parlar, però bé, els meus contes són curts. I darrere d'aquell conte, un altre conte. I així els tinc sempre atrapats. Eh? I et dic això, que sí, realment he hagut de canviar. Fins i tot la meva manera d'explicar, el meu to de veu, el meu ritme, i et dic que les històries d'abans, les meves històries de tota la vida, les explico. Les explico ara, doncs, als adults, a pares i mares, a mestres. Sí, ha canviat, eh? Perquè, bé, ara aquí, quan abans et veia sortir el teu nom, Cesc Serrat, tu i jo hem quedat que no eres animador infantil, sinó que eres animador. Ara estaves parlant dels adults. També, què fas amb els adults? Només sí. Professor, només gent de la comunitat educativa o també públic general adult? No, jo també ja m'interessa molt la gent del món de l'educació, perquè són els que fan créixer doncs una sèrie de nois i noies pel dia de demà. Però aleshores també un públic que tinc són els pares i les mares, també els avis i les àvies. I quan faig espectacles per pares i mares, avis i àvies, ho faig una miqueta perquè ells descobreixin el que és el conte, el que és la història, ells s'ho passen divinament bé, que molts d'ells, quan eren petits, no els havien explicat cap història, i al veure que les històries, quines xivocabadats, diuen, ah, jo això ho haig d'explicar als meus fills. És a dir, que a mi m'interessa que els pares siguin també, doncs, contacontes amb els seus fills, que els avis també siguin narradors i narradores amb els seus nets i les seves netes, perquè així els fan créixer. Però tu has detectat que els pares d'avui són més proclius a explicar contes als seus fills, o això es va perdent? No, hi va haver una època que es va trencar, que a casa, jo sí, vaig tenir la sort que quan era petit a casa encara m'explicaven contes, no hi havia televisió, no n'hi havia. Hi havia la taula braser, ara no hi és. Havent sopat, quedàvem allà una estona tots recollits i s'explicaven històries, d'acord? Aleshores, quan això va canviar, també es van deixar d'explicar històries. I ara, doncs, s'ha tornat a veure la necessitat i la importància de les històries a dins de casa. Perquè explicant un conte entre el diàleg pare i mare amb els seus fills. I els seus fills cada nit esperen ja del pare o la mare, com de la mateixa manera que esperen el petó i l'abraçada, esperen el conte. I aleshores jo, que realment em preocupo, i em preocupa molt, és la quantitat de nens i nenes que no tenen sort de tenir un pare i una mare, que els faci un petó, que no tenen un pare i una mare, que els faci una abraçada. I per això em miro de bellugar, em bellugo per tot arreu. I aleshores quan em diuen, vine, i has de fer una parlada, de xerrar amb els pares a l'escola, per la importància del conte, i vaig content, i a més, sabent que faré una gran feina i que aquests pares després ho utilitzaran. Cesc, si et sembla, anem a la part de pallasso, de còmic, per entendre'ns. Tu, perquè se't coneix més, és pel paper d'en Pep. El Pep, el pallasso. Pep Saltimbanqui, Bocoi primer, després Tinet, sí, etc. Que és una mica el que també deies, no? Que veu, els que veu començar a fer aquesta... a crear pallassos
A casa nostra, catalans. Sí, sí. Això per això encara ho mantens, encara fas, sí, encara, sí. Encara t'hi dediques, tot i que potser no tant com el rondallaire, però sí que... No, no tant com el rondallaire, perquè, esclar, ja et deia que el rondallaire és molt còmode, vas sol. I quan fas pallassos ja t'has de posar d'acord amb unes altres persones. I aleshores costa més saber si aquell dia tenen lliure o no tenen lliure. Ara t'estem veient dels orígens, eh? Hosti, tu, quina carona, eh? I aquí tenim el... Hòstia, Saltimbanqui, que està maquillant, Saltimbanqui, que està... Me'n record perfectament. I això ja és quan... Això és quan vam fer, sí, un retorn... Quan l'Oriol us va provocar, no? Sí, l'Oriol d'aquí, de casa vostra, ens va provocar, va, torneu a fer pallassos, i us vam tornar a fer. I vam fer unes quantes actuacions, fins que se'ns va escapar, ens va marxar el Saltimbanqui, i ara la companyia Pep Saltimbanqui i Bocoi només queda el Tinet, i quedo jo. I l'hem d'aguantar. Sí, sempre han dit, mentre hi hagi un pallasso, la companyia Pet Saltimbanqui i Bocoi, doncs ha d'estar viva. I està viva. Ara, aquest diumenge, estàvem a Casit Tersol, el Tinet, vestit de pallasso, a la festa dels lectors de Collfort, i ell feia pallasso i jo estava allà com a organitzador. I quan ens trobàvem, jo participava amb ell, fent de Blanc i ell fent d'August. Perquè això és una cosa que no es perd. El món del pallasso, portes dins, és un llenguatge, és una veu, és una manera de fer, és uns moviments que no es perds mai. I aleshores, si tu tens un gran company que saps que ell et seguirà, ja està, pots fer... Però com a duet o com amb algú més, tornareu als escenaris? Sí, amb el Tinet. Sí, mira, estem fent un treball molt maco, que és, hem recollit les millors sortides, dels pallassos, les millors sortides, els millors esquetxos, i els hem unificat, és a dir, que els tenim gravats, i hem fet un collage de tots, de tal manera que jo estic assajant ara, quan vaig conduint, tinc la veu i la vaig escoltant. I després ens trobem l'Agustí, el Tinet, el pallasso i jo, i ho posem a assaig i després ja ho podem posar en públic. I per mi, doncs, mira, ara tinc una proposta perquè faci de pallasso amb una companyia nova i tot plegat. I jo dic, hosti, dic, no, jo vull actuar amb el Tinet. Perquè, sí, però saps què passa? El Tinet i jo ens estimem, i els pallassos entre ells s'han d'estimar. I a mi ara em posen un pallasso, per molt professional que sigui, al meu costat, i jo no hi tinc cap lligam. Segurament a base de moltes i moltes actuacions tindríem aquest lligam i aquest amor, no? Però si no, no. I aleshores dic, prefereixo mil vegades estar amb el Tinet, que no estar amb un pallasso blanc, un August o un contra-August que no conec i que potser sí, que ho farem professionalment perfecte, però suposo que no hi haurà aquella vida que tenim, Tinet i Pep. Escolta, Cesc, l'humor del nen, o nen-nena, en tots aquests anys ja ha anat canviant. Amb tots els inputs televisius que tenen avui, costa més fer riure la canalla? No. No? No. Mira, els mateixos gags que tenim de Pep Saltimbanqui i Bocoi, aquests gags, els mateixos funcionen per aquests nanos. Perquè són uns gags molt primaris, són uns gags de coses que els passa a molts nens. I que encara els passa actualment. Un nen sempre ha tingut gana, un nen sempre ha volgut un caramel, un nen sempre ha volgut jugar, un nen sempre ha volgut fer alguna trastadeta. I això és el que fem els pallassos. I a més el pallasso és increïble perquè el pallasso blanc, que és el clown, és el mestre, és el pare. És el recte, el que vull dir, has de fer això correctament. I l'August és el nen, és el que... per darrere l'esquena, doncs, guanya el pare, eh? I el nen se sent molt identificat amb l'August. I per això l'humor del pallasso, almenys dels nostres, no ha de canviar. Cesc, tu, com a persona, ja no com a pallasso, tu què et fa riure? Si és que et fa riure alguna cosa, que a vegades els pallassos no et fa riure res. Tu rius o...? Home, jo ric poc, de debò, t'ho haig de dir la veritat, jo ric poc. Soc una persona molt sèria, una persona que també molt solitària, que un cop acabo les meves actuacions em tanco la furgoneta i vaig amb els meus viatges molt sols i m'agrada arribar a casa i estar sol. Jo somric, somric molt després dels espectacles, amb els mestres, amb els pares, però allò que dius, hosti, o somriure total amb la meva vida, aquests somriures que dius, hosti, que ploro de riure, tres vegades a ma vida, únicament tres.
i els dies que he rebut tres vegades a la vida, quan he acabat he sigut molt feliç, molt, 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 però molt, eh? Però t'haig de dir una cosa, Quico, que de la mateixa manera que quan rius acabes, hosti, satisfet, que dius, que bé, que m'he passat, de vegades també em passa molt plorar, saps? De vegades hi ha coses que et fan plorar. Eh? I després de plorar molt i molt i molt, també et ve una pau, que dius, hosti, riure, plorar, plorar, riure, millor riure, eh, que plorar. Això sí, però alguna cosa que et recordis que et faci riure? Recordo una vegada un company, res, que anàvem de viatge, anàvem cap així, érem la gent del poble, i era el que va anar al mirall, i va dir, hosti, sóc un xico dònut, i ho deia tot feliç. I allò que era, estàvem sopant, un va començar a riure, i ens vam anar encomanant el riure. El riure s'encomana, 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 fins a arribar doncs, a un extrem de bogeria que no saps ni parar. I dius, hosti, que m'ofego, que no puc més. I després acostumes a parar-te per continuar viu, eh? I això del riure, sí, de vegades amb companys, quan han preparat algunes festes de carrer, que n'han preparat forces, doncs surt algun acudit, alguna coseta que comença, hosti, això, i vas embolicant fins que, esclar, surt el riure general, aquest riure esbojarrat, que és sa i saníssim. Cesc, digue'm. Aquí potser ets és més fàcil riure, però hi ha llocs del món on no poden riure tant perquè estan immersos en conflictes bèl·lics, etc. Se t'ha passat mai pel cap en algun lloc d'aquests de conflicte sí, intentar sí. fer riure, intentar almenys fer riure els nanos? Mira, tenim el Pallasso Sense Fronteres, el amic el Jaume Poltrona, que li dic jo, eh? El Tortell Poltrona, i tenim altra gent que van a portar el somriure. Jo aquí a Terrassa, a l'hospital, vaig crear un grup de pallassos que portaven, eren els infermers i els metges, que era per portar els somriures als nens que estaven malalts. I aleshores moltes vegades m'han demanat, saps, vine amb mi, vine, sobretot, hòstia, havia d'anar molt a Costa d'Ivori, que després hi va anar el Tortell Poltrona, i jo també havia d'anar-hi amb el Tortell Poltrona, i no. Si dic, hi ha gent que els agrada molt sortir, i en tenen necessitat. Jo dic, hosti, jo tinc encara feina a casa meva. Si casa meva fos un país que estigués en pau i no es necessités somriure, potser sí, dic, aquí ja no tinc feina, és un altre món. Però aquí tinc molta, molta i molta feina. Però, malgrat tot, és una assignatura pendent. Sortir fora, eh? Ara comentaves el Jaume Mateu, el Tortell Poltrona, sí. Que de fet tu sempre expliques que sou una mica els pioners, sí. Vosaltres més amb el pallasso de, sí. de situació i més el pallasso de circ. Sí. No sé si heu actuat mai junts o, mira, o us agradaria tornar-hi, ara que esteu aquesta edat una mica gloriosa, si t'agradaria tornar-hi amb ells. Mira, actuar amb el Jaume seria un honor, seria un goig, però jo crec que el Jaume porta un camí i jo en porto un altre. Ens estimem. Quan actuem, ho fem bé. Eh? Però està plegats actuant, no, perquè ell és un jo, és molt Jaume, i ha de ser aquest Jaume, i no li traiem aquest Jaume, jo soc un Cesc, molt Cesc, ha de ser aquest Cesc, i no li traiem el Cesc, entens? I aleshores ens respectem, això no vol dir que quan abans hi havia el circric, que jo hi anava, em feia sortir sempre, i sempre acabava que em tirava la cara, re, el plat de nata, pa de paf, i després quan acabaven jo li anava a buscar i li feia un petó i una abraçada, deia, Jaume, ets el millor, ets un gran pallasso. I jo amb el Poltrona recordo una vegada que els fills meus eren petits i l'Hospitalet de l'Infant per casualitat hi era. Hosti, es llançava dins del got, dins d'un cop petit així, dins d'una alçada immensa. Jo deia, Jaume, no et llencis, plorava. Esclar, jo m'ho creia, dic, hosti, aquest ara es llançava el pot i es matarà, que no, ja ho sabia que no es mataria, perquè hi havia una cosa inflada, un gran inflable, que caia allà i no li passava res. Però com que jo m'ho crec, ho visc totalment a les seves històries, dic, no, Jaume, per favor, no ho facis. Cesc, és que ja ens, hem d'anar acabant. Ostres, clar. Escolta, et veig en plenes facultats, et veig perfecte. Fins quan tindrem Cesc? És a dir, home, evidentment espero mira, que molt temps, no? Però tu vols seguir-te dedicant i, o vas baixant una mica l'activitat? Sí, no vull deixar, no. I dir perquè a mi se'm va donar un do que és aquest, el do de la comunicació, el do de portar una sèrie de continguts a l'altra gent. Mentre jo tingui forces, jo dic que tinc l'obligació de fer aquesta feina. Malgrat tot, tinc avisat uns amics que m'avisin que el dia que jo no funcioni,
que pot ser que jo no me'n doni compte, que m'ho diguin. Perquè aleshores jo deixaré de fer de pallasso o deixaré d'explicar contes. El dia que ja la meva veu, no la meva veu, el meu cor no arribi als altres cors. Aleshores, ser serrat s'haurà d'acabar. I es queda a casa, doncs, convivint, suposo, amb els seus nets, i fent els seus petits poemes, fent els seus petits quadres, pintant i disfrutant de la vida. Però, o sigui, estar en públic, però estar en públic has de poder encara comunicar el cor que tens a dins, si no, fora. Alguna assignatura pendent? Algú que vulguis fer que... No, Quico, jo crec que m'has fet una entrevista molt maca. No, però tu com a persona, eh? Si alguna cosa... Com a persona? No, mira, m'agradaria molt, molt ara tornar a pintar, eh? Havia pintat molt, i va haver l'època de l'art conceptual que em va fer deixar de pintar. I ara doncs pinto per encàrrec, perquè la gent demana, vull una obra teva, i la faig. Però un pintor ha de tenir tot preparat i pum, posar-s'hi. I ara de moment no ho tinc tot preparat per posar-m'hi. Però sí, haig de tornar a pintar. I haig de tornar a escriure petits poemes, i aquests petits poemes que surtin a la llum. Cesc, és que l'altre Cesc, el Cesc Morera, que el tenim allà darrere, ens indica que hem de plegar. Molt bé, doncs. És el segon cop que parlem, però veig que no n'hem tingut prou, eh? No. Encara n'haurem de fer un tercer. Quico, un altre dia tornem? Sí, home, i tant. Eh? T'haig de dir una cosa, que m'ho passo molt bé estant amb tu. Molt bé. Doncs Cesc, enhorabona per aquests 50 anys, et anirem seguint, sobretot no et perdrem de vista, i sobretot veurem els escenaris. Vinga, i vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí, al Quarto de Reixa, a Canal Terrassa. Adéu-siau, que tingueu molt bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.